seran històries que... Hem vingut a la 6a Fira de Producte de Proximitat de Caprabo, a les comarques gironines, i estem molt contents que una empresa tan important de la distribució s'impliqui en el producte de proximitat i de territori. Moltes vegades aquests productors tenen la dificultat de poder vendre aquests productes, Caprabo el que fa és que els nostres veïns puguin venir a comprar aquí, que els nostres productors puguin vendre el seu producte. Que hi hagi supermercats com ara és Caprabo que donguin suport a aquests productors pel país, crec que és bàsic i essencial, perquè aquests petits productors, a part de donar-nos aquests productes que són exquisits, a més ens estan cuidant el territori. Ens protegeixen fins i tot dels incendis. Han vingut 20 productors de la província. Caprabo des de 2013 recolza la producció de proximitat per impulsar l'economia local perquè és un eix estratègic de la companyia.